Sisena cita de la temporada de ral·li sobre asfalt amb la disputa del ral·li Vila de Valls. La prova, que arribava a la seva sisena edició, era puntuable per la Copa de Catalunya de ral·lis d'asfalt, l'Open Bridgestone, el Trofeu Júnior de Rally Sprints, la Copa de Catalunya de Regularitat Esport i Superesport i el Volant RAC. L'escuderia Costa Daurada, organitzadora de la prova, havia previst un recorregut amb 2 passades per cada un dels 4 trams programats: Pedra Alta, Les Pobles, Querol i Can Ferrer. El Ral·li de Valls va començar amb una lluita aferrissada entre el Mitsubishi Evo 10 de Sergi Panyella i el Porsche 911 GT3 d'Albert Orriols. Panyella, amb Laura Camps de copilot, van començar molt fort, marcant el millor temps en les 4 primeres especials. La parella agafava avantatge tram a tram, situant-se al capdavant, posició que no deixarien fins al final de cursa. Una victòria, però, no exempta de dificultats. Hem començat al matí amb un ritme bastant bo. Sabíem que no podíem dormir-nos els primers trams, sinó després, quan ens va passar l'any passat, anar-ne molt d'altres participants, doncs costa més. I crec que ho hem fet bastant bé, hem portat un bon ritme al matí i encara que hem tingut algun problema amb l'electrònica del cotxe, que estàvem també fent proves, hem marcat els 4 escais del matí i ens hem posat líders, em sembla, no sé, a 20 segons, una cosa així. I quan s'ha estat els trams de la tarda hem volgut anar una mica d'assegurar també. Se'ns ha ficat el ral·li ja de cara total i una victòria bastant treballada, encara que no ho sembli, i molt contents pel resultat que hem obtingut aquí. Els trams molt bé, hem tingut uns quants sustos, sí. No ha sigut tampoc fàcil, no ha sigut, però bé, molt contents i em sembla que podem dir que perfecte. Albert Orriols, amb Manel Muñoz al seient del copilot, tenia a Valls l'objectiu de fer un bon resultat, repetir la victòria de l'any passat i sumar els punts necessaris per deixar la Copa d'Asfalt pràcticament sentenciada. La parella va mantenir un fort ritme durant tot el ral·li, acostant-se a Panyella i Camps, arribant a marcar els millors temps en 2 especials. Problemes, però, al motor del seu vehicle els obligaria a deixar la cursa a falta de 2 trams. La Copa s'haurà de decidir al ral·li 2.000 viratges, última prova de la temporada sobre asfalt. El segon lloc a Valls va ser per David Sayós, acompanyat per Montse Ventosa com a copilot. Al volant d'un Mini Cooper Countryman, Sayós va ser penalitzat en els primers compassos de la prova i va caure a la cua de la classificació. Posteriorment, va anar remuntant posicions fins que en la darrera especial va marcar el millor temps i es va situar en el segon lloc de la general. Sayós s'apuntaria també la Challenge Michelin. Eduard Puig i Anna Davi, amb un Renault Clio Sport, van fer un ral·li molt regular, rodant sempre en posicions de podi. Al final van acabar al tercer lloc, primers entre els vehicles de 2 rodes motrius. El plantejament era sortir a disfrutar, acabar de provar 4 coses del cotxe i la veritat que ens ha sorprès molt. Hem fet un ral·li de menys a més i molt ràpid i no esperàvem estar tan amunt en la classificació. Complicar les zones ràpides perquè és molta confiança i li anem agafant a poc al cotxe. Un ral·li molt maco. Ens ho hem passat molt bé, hem disfrutat molt, és el que ha dit ell, hem fet de menys a més i res, i anar agafant confiança a poc i tram a tram doncs veiem que podíem estar allà i molt bé, ens ho hem passat molt bé. Agrair a tothom, a l'assistència, a la gent que ens ha donat molts ànims i molt contents. L'Open Bridgestone de Rally Sprints d'asfalt el van guanyar Alberto Gil i Oriol Fuentes amb un Citroën Saxo BTS que van marcar el millor temps en 6 dels trams. El Rally de Valls, un rally ben parit, molt tècnic, bastant fotut pel meu gust i res, al final hem sortit a apretar el primer tram i ens hem trobat allà a les primeres posicions i després, al matí hem anat fent els escratxos pel matí, el primer bucle i el segon. I ja a la nit ja em feia patir, jo volia fer al matí apretar, que és el que es tracta, i han sortit els temps i al final hem guanyat i tot i així verificacions i tal, però estic content, molt content. Una mica avui aquest home m'ha acollonit una mica, la veritat, perquè avui ha sortit
Ha sortit molt ràpid i des del primer tram ja anava decidit i no se sap mai, perquè aquí a l'Open qualsevol es posa davant i és una guerra contínua i mai pots posar la mà al foc de que tu estaràs allà perquè no se sap mai. I res, que ha sigut molt divertit, hem jugat a les carreres i mira, avui ens ha sortit bé. Pau González i Daniel Muntades, també amb un Citroën Saxo, van ser segons de l'Open, a 21 segons dels guanyadors. Supermotivat pel Rally a casa. L'únic que aquest any, doncs, com la possibilitat de l'Open de poder canviar categoria Open 1, deixar el cotxe d'origen i poder lluitar punts pel campionat, doncs vaig decidir fer-ho amb el Rally de casa, sabent que em coneixo millor les carreteres i això, aprofitar l'oportunitat, i això ho vaig fer. El primer tram, la incògnita de com aniria el cotxe, acostumat a com anava abans, i no ha sortit un mal temps. I hem vist que algun rival ens ha passat davant i estàvem ben posicionats a la classificació, fins a esperar a Can Ferrer de nit, que Can Ferrer sí que és casa realment. I ja veig que ens ha sortit bé, hem fet l'escratx a l'Open, però no li hem retallat lo suficient amb l'Alberto per poder lluitar a la primera posició. I llavors ja a partir d'aquí, quan hem anat al segon bucle de la nit i ja ens ha tret 7 i el tram de Carol que pujava una mica, ja hem decidit pensar una mica més en el campionat, que és el que portem arrastrant tot l'any, i llavors acabar el rally i disfrutar-ho amb tots i esperar aviam què passa a l'última. Bé, la veritat és que estem molt contents pel ratll que hem fet, ja que sortint amb un cotxe pràcticament de sèrie, la veritat és que sabríem que estàvem poder una mica en inferioritat de condicions respecte als rivals, però bé, hem vist el primer tram que el cotxe no anava del tot bé, però tenim un bon temps i hem decidit atacar bastant, però l'Alberto ha anat molt ràpid, ens ha guanyat, com és lògic, però la veritat és que estem molt contents amb el resultat, ja que una segona posició ens dona molts punts i que el campionat ens va de cine. El tercer lloc entre els participants de l'Open va ser per Isaac Gavila i Manel Paredes, amb idèntica muntura. Marc Valverde i Tania Lozano, amb un altre Citroën Saxo, es van endur el trofeu júnior després d'acabar en 5a posició entre els participants de l'Open. Antoni Rodríguez i Ricard Ferrer, amb un Citroën Saxo, van ser els millors entre els ER. Pel que fa als participants de Regularitat Esport, els guanyadors van ser Carlos Fernández i Joaquín López, amb un Volkswagen Golf GTI. El segon lloc va ser per Narcís i Clàudia Marco, amb un Lancia Delta Integrale, mentre que la tercera posició va ser per Jordi Gelabert i Albert Sánchez, amb un Porsche 911. En Superesport, la victòria va ser per Xavier Domingo i Narcís Condom, amb un Porsche 911, seguits de Juan Miguel Sánchez i Joan Font, amb un Volkswagen Golf. El tercer calaix del podi l'ocuparia Juan Saguer i Nadezhda Richkova, amb un Peugeot 205. El Volant RAC Trofeu Mòbil Umavisa entrava a Valls en la seva fase decisiva. La prova, 6a i penúltima de la temporada de la Copa de Promoció del RAC, va ser molt emocionant, amb molta igualtat des dels primers trams. Prova d'això és que després de les 4 primeres especials, el líder i l'últim classificat de la Copa estaven separats per només 10 segons. Òscar Oviedo, amb Sergi Bruguer de copilot, té encara opcions matemàtiques al títol. A Valls va marcar el millor temps en 3 de les 8 especials de la jornada, aconseguint la victòria final després d'un emocionant darrer tram que es va adjudicar per només 2 segons de diferència respecte al segon classificat. Bueno, ha sigut un rally molt maco avui que hem fet i ha estat molt disputat fins a l'últim moment. Ha sigut un rally que estàvem tots molt junts i no podíem fer cap fallo i avui ens ha sortit molt bé. No tinc cap queixa amb el copilot nou que he tingut i tot i jo mateix m'he sentit molt a gust i al final hem pogut arribar a la victòria, no? Sí, una experiència més i el problema és que no sabíem el tema de les notes com aniria i la veritat és que ha sortit molt bé. Primers no m'ho esperava tampoc, però una cosa com nova per mi. Hem corregut, hem disfrutat, els trams molt macos, m'han agradat a mi personalment i la gent del volant corre moltíssim. Tot on s'ha vist un campionat que al final del rally estiguem tots allà mateix, o sigui, a l'últim tram jugar-s'ho tot. I ens ha sortit bé i primers, tu. Ramon Cornet, actual líder de la Copa de Promoció del RAC, va acabar en segona posició. Amb Daniel Noguer de copilot va mantenir una dura lluita per la victòria en un dels ral·lis més igualats de la temporada.
arribàvem al Rally de Valls amb la classificació del campionat molt apretada, sobretot intentar estar en les posicions de davant perquè pel campionat i arribar als 2.000 viratges si feia falta amb opcions del campionat. Hem començat al dematí molt bé, hem estat el primer tram s'ha neutralitzat, el segon tram hem quedat a mig segon de l'Oviedo, hem vist que teníem molt bon ritme i tot avui que hem estat supercòmodes, uns tramos molt macos, molt ràpids, zones tècniques, zones de molta velocitat, però bé, molt contents de la feina que hem fet. Al final l'Òscar ens ha guanyat per 2 segons i algunes dècimes, però bueno, molt contents, hem aconseguit uns punts molt valiosos pel campionat i ara esperar els 2.000 viratges aviam si podem aconseguir el campionat allà. Sabíem que tothom correria molt, nosaltres particularment eren uns trams que ens agradaven molt, teníem unes motos treballades i sabíem que estaríem còmodes. La sorpresa ha estat que portàvem un bon ritme i hem estat a davant durant tot el dia, hem estat allà, apretant molt, corrent molt i al final l'Òscar ens ha guanyat, però molt contents de la segona posició i per als 2.000 viratges que allà tothom correrà moltíssim i allà es decideix el campionat, així que hem d'anar a donar-ho tot i a veure com ens surt. Raúl Castan, en aquesta ocasió amb Bana Tizón al seient del copilot, va ser tercer a Valls, arribant a marcar el millor temps en la penúltima especial. Hem començat el primer tram, acabat el primer tram, hem vist que estaria tot el rally molt ajustat, hem fet un bon temps però estàvem sisens. I ja hem vist que tot el rally més o menys aniria per aquí. I hem estat tot el rally rodant allà, un segon amunt, segon avall. M'ha arribat que hi ha els trams de la nit, els trams de la tarda, ja per la nit, ens hi hem llançat, ja intentant buscar el podi, i hem aconseguit el primer scratch, un dels objectius ja l'hem complert, i hem sortit al tercer tram ja a donar-ho tot. I ha sortit bé. Llàstima l'Alfred que ha tingut l'accident, però nosaltres hem sortit amb molt de ritme i primer podi, molt contents i ja ens tocava. I també vull des d'aquí fer una menció especial per l'Àxel, perquè hem estat treballant molt de temps amb ell, buscant-ho això i al final s'ho ha perdut, però també això en gran part és cosa seva també. Felicitar el Castan perquè s'ho mereixia, portava molt de temps buscant el podi, aquest scratch, i res, donar molts ànims a l'Espanyol i al Javi i sobretot a l'Àxel, que s'ho ha perdut i que anava dins del cotxe amb nosaltres. El baix empordanès Pau Frigola sortia a Valls com un dels grans favorits al costat de Marc Sauleda. Amb 3 triomfs en el que portem de temporada, Frigola es va quedar a les portes del podi a Valls i manté opcions de cara al títol final. Marcel Basolí i Xavier Carulla buscaven la primera victòria de la temporada a les carreteres tarragonines, però al final van ser 5ens a 24 segons dels guanyadors, sent el primer rally en què no trepitgen el podi aquesta temporada. Álvaro Jiménez i Sergio Ramírez van acabar en 6a posició. Alfred Espanyol i Javier Martínez no van poder acabar el rally per una sortida de carretera en l'últim tram quan eren tercers en la classificació provisional de la jornada. La propera prova prevista del Campionat de Catalunya de ral·lis és el Rally Torrefeta-Florejacs, sobre terra, que es disputarà el 7 de novembre.